Vaga encoberta a casa dels Mossos d'Esquadra. Estan posant només el 30% de les multes en el cas de la secció de trànsit, ja que estan reclamant més material. No poden fer la seva feina amb dignitat i és que els hi falten casc. Per exemple, 3 de cada 10 Mossos d'Esquadra de trànsit no poden patrullar perquè no disposen de casc. Carles Manrique, delegat del Sindicat de Mossos d'Esquadra Comissions Obreres de l'especialitat de trànsit. Molt bona nit. Bona nit. I també Toni Castejón, delegat del Sindicat de Mossos d'Esquadra Comissions Obreres, especialista en ordre públic. Molt bona nit. Bona nit. Expliqueu-me això, què passa a casa dels Mossos d'Esquadra que teniu tantes deficiències? Us queixeu, per una banda, al sector de trànsit, que no teniu casc, que les botes tampoc arriben, que les granotes per poder anar a patrullar i no fer-vos mal tampoc. Què està passant? El que està passant és que els companys de trànsit que han dit és prou, estan veient que des del Sindicat de Mossos d'Esquadra de Comissions Obreres i d'altres sindicats s'han fet moltes reivindicacions a nivell de l'administració, de registrar escrits, de demanar reunions, aquesta mancança de material, i veient que a nivell de l'administració fa cas omís a aquestes demandes, els companys el que han decidit és plantar-se, van crear una plataforma que va ser ahir a Barcelona. Aquesta plataforma el que va decidir és iniciar una campanya de reivindicacions. No podem parlar de vaga, ja que els policies no tenim dret a la vaga, que seria tornar a treballar. El que tenim molt clar la gent és que els companys de trànsit faran és continuar fent el màxim de controls possibles, tolerància zero amb el tema de tot el que suposi infraccions greus en reglement general, com poden ser conduir sota efectes de begudes alcohòliques, conduir sota efectes de drogues, conduccions temeràries, conduccions a grans velocitats. Tot això hi ha tolerància zero. La màxima professionalitat en el tema d'assistència a vehicles, assistència a vehicles accidentats, confecció d'atestats. El que sí que es farà, una sèrie de denúncies que la gent té la potestat de denunciar o no, que són els tipus lleus, s'ha decidit per la part dels companys que aquestes denúncies es deixin de posar. Les denúncies poden ser de documentació, qualsevol persona que s'atura en un control, no presenta el permís de conduir, mitjançant el DNI es comprova que disposa, i si disposa informa que està cometent una infracció, però que... No es posarà sanció perquè d'aquesta manera és una mesura de pressió... Sí, és una mesura de pressió de cara al Departament d'Interior que vetlli, que faci... El que està clar és que aquestes reivindicacions són per material de seguretat, no hi ha cap reivindicació salarial. El que no pot ser és que companys portin més de 4 anys esperant que els arribi un cas. El 30% de la plantilla no disposa del cas perquè simplement no se li ha entregat mai i porta anys a trànsit. Companys que el tenen manipulat, ja que l'administració l'any 2007 va manipular aquest cas per insertar un sistema Bluetooth, al qual la mateixa marca va ordenar la seva retirada perquè aquest cas havia deixat d'estar homologat perquè ja no tenien les condicions de seguretat mínimes. Es va fer cas omís, molts companys el van entregar i llavors, això estem parlant de l'any 2007, encara no sé si ha donat un altre cas. Hi ha gent que ha entregat el seu casc perquè no estava en bon estat fa 4 anys i 4 anys després la Generalitat encara no li ha donat un casc en substitució. Encara no té casc. I aquesta gent què ha de fer? Doncs ha de sortir a patrullar amb vehicles, cotxes patrulles. O sigui, el que està clar que aquesta gent no deixa de treballar. Hi ha altres vehicles, però el que està clar és que el que es demana és que el company que estigui a trànsit tingui el material adient per poder fer qualsevol servei, que no estigui limitat per un tema de material. El que no pot ser és que actualment estem veient a les carreteres catalanes durant tot l'estiu i portem 11 anys reclamant des del Sindicat de Comissions Obreres que es doti d'una jaqueta amb proteccions al motorista. Anem amb màniga curta i una armilla reflectant, el qual, en el cas de caiguda, les lesions són més greus de les que potser un company de Guàrdia Civil o altre cos policial que sí que té aquest material, que en si és el que ha de tenir, perquè l'administració està per dotar d'aquest material. Creieu llavors que l'administració és la primera que us posa en perill? Sí, el que està molt clar és que l'administració no ens dona aquest material per treballar en seguretat. El que reclamen és això, que els companys el que volen és que una part de la recaptació de les denúncies que va dirigir al Secretari de Trànsit sigui per cobrir aquestes mancances. Els companys volen treballar, però volen treballar en seguretat. El que no volen és sortir, com estem veient a les carreteres, una moto gran cilindrada, amb uns pantalons de pinces, perquè si cauen les lesions són més greus. El que no pot ser és que un mosso d'esquadra de trànsit tingui, ja no només parlem de motoristes, o sigui, els companys que van amb cotxes patrulles només disposen d'una jaqueta i d'un forre polar, amb la qual si durant el servei, que pot durar 6-7 dies seguits, assisteixen a un accident en el qual s'embruten de greix, s'embruten de sang, de restes de coses de l'accident de trànsit, aquests dies aquesta jaqueta està bruta perquè no en té una altra per posar-se. O sigui, el que està molt clar és que si es trenca no té material i s'ha d'esperar un termini de temps sense tenir aquest material per poder treballar. Toni Castejón, en la secció d'ordre públic, el que coneixem, imagino que és com els antiavalots,
quines són les mancances que teniu? Ens explicaves que hi havia gent que no té armilla antitrauma. Sí, perquè la gent es faci una idea, és l'armilla que porten, sobretot en moments de conflicte, que et tiren tot tipus d'objecte, i és tan perillós com que un motorista vagi sense casc. O sigui, ells tenen que anar protegits totalment i actualment hi ha 50 que no la tenen des del mes d'abril. Això va suposar que són gent nova que va entrar als antiavalots i al mes d'abril... I què fan aquesta gent? Poden sortir? No, fan ordre públic normal, però clar, estan exposats que quan hi ha situacions com el que va passar a la final de la Copa d'Europa, de la Champions, que van haver els incidents greus que van haver, doncs van haver un total de 50 ferits de Mossos, dels quals 8 eren dels nous, que no tenien armilla i que sortien allà sense cap tipus de protecció, amb l'escut, però clar, els objectes petits s'ho van... Realment el Departament d'Interior i la Generalitat us està exposant a pèl davant de... Sí, és que ara ha patat trànsit, els antiavalots ja fa temps que estem demanant això, però és que és algo generalitzat en el cos. O sigui, si a la que aixeques una pedra surt un problema. Els cotxes que tenim estan en condicions molt dolentes, amb molt quilometratge, poden passar els 200.000 quilòmetres tranquil·lament. Poden passar els 200.000 quilòmetres, però quan aneu a la ITV, amb aquests cotxes entren per una porta, surten per una altra, amb una enganxina. Sí, això és un misteri de la ciència, perquè quan tu agafes el cotxe dius, però això com... Cotxes, jo per exemple l'estic treballant... La ITV fa la vista una miqueta grossa, llavors, amb els vehicles de la Generalitat? Això no ho podem dir obertament, però no sabem. El que està molt clar és que hi ha vehicles amb l'enganxina d'ITV que no reuneixen les condicions actualment, perquè pneumàtics llisos, llums, i moltes vegades els companys fins i tot es neguen a sortir amb aquests vehicles perquè no estan en condicions de poder anar a una emergència perquè la periodicitat és molt gran. Està clar que un particular amb aquest vehicle no passaria a la ITV. No. I sobretot no l'agafaria. Si és el teu cotxe segur que no l'agafes a vegades, perquè hi ha cotxes que l'estabilitat mateixa, anècdotes d'un cotxe que se li van conduint, se li van amb la roda, coses d'aquestes passen. O quedar-se sense frenos, això ha passat i està passant. I què us diu la Generalitat? Que no hi ha diners. Actualment que no hi ha diners. El problema... Però s'està jugant amb la vida del personal de seguretat. S'està jugant amb la seguretat de la gent, clar. El problema és que quan havia diners no es van fer els deures. O sigui, no ha hagut una previsió, el desplegament s'ha volgut fer sí o sí, i per aquí venen els problemes. Això es tenia que haver tancat. Haver fet el desplegament en comptes de tancar Tarragona l'any passat, doncs aturar, anem a omplir de gent i material on calgui, i anem fent a poc el desplegament. Doncs no, es va voler fer com tenia que ser, que s'havia pactat al Parlament, i les mancances són tant d'efectius com de material, són brutals. Us volia fer també, per acabar, una pregunta. Ens va arribar una queixa que nosaltres hem anat seguint també des d'aquí, des del Tu Denuncies, d'una col·laboradora d'un altre programa, la Ida Nízar, que deia que li havia arribat una denúncia de part de companys dels Mossos d'Esquadra en què es denunciava que existien una pèrmuta de places, una presumpta compra de pèrmuta de places. Gent que està en una caserna destinada lluny de casa seva que li ven la plaça a una altra persona per poder-se també acostar cap a casa. Nosaltres el que podem dir és que això és una falta disciplinària dins del règim disciplinari dels Mossos d'Esquadra, que si això ha passat hi ha una divisió de front d'interns per fer un seguiment d'aquest tema, i això sí que és sabem que es pot fer, que hi ha gent que ho ha fet, però en teoria no es pot fer. El que està molt clar és que hi ha gent desesperada que pagaria per poder tornar a casa perquè sap que actualment en comarques de Girona i Lleida hi ha gent que no sap ni quan podrà anar. Llavors, cadascú... Però és una falta que es persegueix. Sí, això és una falta disciplinària i que se pot incoar un expedient disciplinari.